Com ja és costum, els escolars han estat els primers en començar a jugar en aquesta 7a edició del Festival del Joc del Pirineu a la Seu d'Urgell. Enguany els tallers s'han augmentat i s'ha doblat la presència d'alumnat a més de 800 participants. Durant la setmana s'han organitzat diferents actes al voltant de l'esdeveniment que comença aquest divendres amb més espais i més activitats a l'aire lliure. Destaquem en primer lloc la conquesta que diem carinyosament des de la direcció de nous espais, des del Museu Diocesà, el Centre Cívic al Passeig, a l'Església de Sant Miquel, l'Església de Santa Eulàlia dins del propi Ajuntament, el Saló de Plens, és a dir, que hem anat expandint els diferents punts, moltes més activitats al carrer Canonges, però sí, una de les principals novetats és la quantitat d'espais, una de les segons novetats és la quantitat d'activitats que hi haurà a l'aire lliure. El festival es pot trobar arreu de la ciutat amb diferents iniciatives com els daus infiltrats o endevina el joc als comerços de la ciutat o el joc a taula als restaurants. En lloc de ser un festival o una fira comercial en un determinat punt, doncs aquí és una ciutat que juga. Hem anat convencent a diferents editorials de Catalunya i de fora de Catalunya perquè vinguin a visitar-nos i vinguin a gaudir d'aquest festival i a fer-nos jugar, que és la part més important de totes. La programació, així com les diferents propostes de l'esdeveniment, es poden trobar al web festivaljocpirineu.cat.